Soc Joan Antoni Colomines, exdirector de Fira de Barcelona, ara jubilat, i ara estic de voluntari de Càritas. La primera empresa amb cort d'una ciutat és la Fira, perquè és la que agrupa més teixit empresarial. Imagina't l'esforç que a nosaltres podria significar anar a buscar les empreses d'una en una a l'exterior. I se'm va ocórrer muntar el Fires amb Cort. El que jo podia portar a empreses amb cort era intentar buscar unes vinculacions entre el teixit empresarial amb els projectes que Càritas estava desenvolupant. Vam posar en marxa el projecte i es va consolidar amb el moment en què vam signar el conveni de col·laboració amb Fira de Barcelona. Com fem molts, creiem que la societat ens ha donat un magnífic treball i que cal retornar a la societat el que hem obtingut. Soc Joan Antoni Colomines, estic molt orgullós d'haver pogut desenvolupar el projecte de Fires amb Cort.